Avui fem una pasta amb carbassa i carbassó. La carbassa la farem primer al forn, prèviament marinada, com si fos un tikka masala o una cosa d'aquestes, perquè ho farem amb iogurt i espècies. Quines espècies? Doncs cilantro en pols, garam masala, en pols tot, cúrcuma, pebre de Jamaica i gingebre. Això ho barrejarem amb la carbassa i el iogurt i ho deixem reposar a la nevera unes 4 hores més o menys i després ho farem al forn. Posem doncs a marinar la carbassa com a primer pas d'aquesta recepta amb el iogurt i les espècies a la nevera unes 4 hores. Passades les 4 hores enfornem la carbassa a 180-200 graus durant uns 20-25 minuts. Bullim la pasta més o menys llarga o mig llarga i la reservem. Fem un sofregit o de ceba o d'una miqueta de porro, el que vulgueu. I tot seguit saltegem ratllat el carbassó. 25 minuts a 190 graus, l'hem deixat reposar una miqueta més i ara això ho tallarem més petit, quasi triturarem per barrejar-ho amb la pasta i el carbassó. I aquí tenim els 3 elements principals reunits en la paella. Ara ho escalfarem i posarem el parmesà ratllat i una mica de llet d'ametlla per emmolosir-ho tot. Llavors escalfem ara la pasta i hem posat una mica de llet d'ametlla, hem ratllat una mica de parmesà, ho barregem i d'aquí molt poc ho servirem. I aquí tenim aquesta pasta amb carbassa i carbassó.